Primera trobada institucional entre el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Tots dos mandataris han intercanviat impressions sobre les actuals necessitats polítiques en una reunió celebrada aquest dijous al Palau de la Generalitat. El jurista i docent terrasenc Carles Viver i Pi Sunyer rep el premi Gorra Frígia que atorga des de fa 13 anys la secció local d'Esquerra Republicana. El premi Guillotina se l'emporta a la societat civil catalana per representar perfectament el contrari dels valors republicans. Hola, què tal? Molt bona tarda. En parlarem de tot això, però a esports també veurem la important cita que té el Terrassa aquest diumenge. Els de Toni Rodríguez, que estan a 5 punts per sobre dels llocs de descens, estan obligats a vèncer el Júpiter per fer un pas important per a la permanència. Jou, Xapi, Arnau i Òscar són baixes per a aquest partit, que es podrà escoltar en directe a partir de les 5 de la tarda per la Ràdio Municipal de Terrassa. I al bloc cultural coneixerem com eren els contes infantils durant la Guerra Civil Espanyola. El Centre Cultural acull fins al 30 de maig una exposició que mostra produccions editorials del bàndol republicà d'entre 1936 i 1939. L'exposició forma part dels actes del 40è aniversari de Pedagogia de l'Espectacle. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha proposat al president de la Generalitat, Carles Puigdemont, la constitució d'un Consell de la Regió Metropolitana de Barcelona. Un òrgan que representaria un centenar de municipis amb una població total d'uns 5 milions d'habitants. Aquest és un dels temes que s'han tractat a la reunió mantinguda aquest dijous. Primera trobada institucional entre el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Durant poc menys d'una hora, Puigdemont i Ballart han intercanviat impressions sobre les actuals necessitats polítiques en una reunió celebrada aquest dijous al Palau de la Generalitat. Entre les principals propostes, l'alcalde ha suggerit la creació d'un Consell de la Regió Metropolitana, un òrgan que representaria un centenar de municipis amb una població total de 5 milions d'habitants. La veritat és que ha sigut una trobada molt cordial, un president doncs molt afable i molt obert a analitzar i estudiar doncs totes les reivindicacions que venen del del món local. I sobretot també he notat molt el fet que hagi sigut alcalde, no? Aquest fet doncs fa més proper a les necessitats de del territori, dels municipis i també eh, en referència al que al que és el debat que en aquest moments s'està s'està donant lloc a diferents àmbits de l'àrea metropolitana, no? amb l'alcaldessa de Barcelona que proposa una elecció d'un president de l'àrea metropolitana de forma directa, un Fem Vallès que també està proposant en aquests moments la fusió dels Vallesos, i el que li ha proposat en el, en el president és que, que convoqui ell com a president de la Generalitat un, un Consell d'Alcaldes i Alcaldesses de tota la regió metropolitana. L'alcalde Ballart també ha detallat alguns dels temes que s'han tractat en aquesta primera presa de contacte. En aquest sentit, el desenvolupament de les obres de la B40 ha estat un dels capítols més rellevants. Ballart ha explicat el compromís adquirit pel president per buscar un consens sobre aquesta infraestructura, així com en altres assumptes de caire municipal hem parlat també doncs, de, del deute que té la Generalitat amb, amb els ajuntaments, que és veritat que de 21 milions hem passat a 9, que s'ha baixat, però que evidentment encara demanem que se'ns paguin aquests 9 milions que, que se'ns deuen. Hem parlat d'aspectes socials, hem parlat també de la situació de, del dèficit de l'Hospital de Terrassa, aquests 33 milions de dèficit acumulat que té l'Hospital i la voluntat per part de, del president d'intentar doncs, incidir amb, amb el CatSalut i amb la Conselleria de Salut per intentar resoldre-ho. L'alcalde ha valorat molt positivament la trobada amb Carles Puigdemont, a qui ha convidat a fer, tan aviat com sigui possible, una visita institucional a Terrassa. Es portarà al ple per aprovar-lo, però abans l'Ajuntament vol explicar-lo a les entitats i ciutadans. El pacte per la neteja ha començat a arribar als districtes. Aquest dijous s'ha fet la primera sessió informativa al Centre Cívic Montserrat Roig amb la idea d'implicar tothom. El Centre Cívic Municipal Montserrat Roig ha donat el tret de sortir de les presentacions que fins al 19 de maig es faran a Terrassa per tal de donar a conèixer a les entitats ciutadanes el contingut de la proposta de pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus. Aquestes presentacions van a càrrec del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i dels presidents i coordinadors de districte. Amb elles es vol ampliar i millorar el document del pacte amb els suggeriments i aportacions d'entitats, organitzacions i del conjunt de la ciutadania. El passat mes de gener, l'alcalde Jordi Ballart va presentar el pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus, un acord que vol implicar tots els grups municipals, els agents socials i el conjunt de la ciutadania. El pacte inclou un pla que recull un increment pressupostari de la dotació d'Ecoquip d'un milió i mig d'euros. També cobreix la contractació indefinida de 17 persones i l'increment de costos de personal, el tractament de la fracció resta i el pagament del cànon de residus. També s'han aprovat recursos per a l'adquisició de dues escombradores, vuit vehicles per a la neteja viària del municipi i la recollida de residus sòlids, a més de la rehabilitació de dos camions de recollida de residus. El pacte es presentarà també al plenari del Consell Municipal de Medi Ambient i, posteriorment, està previst elevar-lo al ple municipal per a la seva aprovació. En el darrer trimestre s'han venut a Catalunya 500 vehicles elèctrics, una dada que apunta que la compra d'aquest tipus de vehicle menys contaminant està augmentant. Segons Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat, Catalunya disposa d'una de les xarxes de punts de recàrrega més densa d'Europa. Això ho ha explicat aquest dijous el Nattec. El Museu de la Ciència i la Tècnica ha rebut la visita aquest dijous del conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en el marc de la jornada sobre el vehicle elèctric. Rull ha estat acompanyat pel tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, Marc Armengol, i pel president de Circutor Ramon Comelles, empresa ubicada a Vila de Cavalls i cap de Ventirà en la fabricació de punts de recàrrega per a cotxes elèctrics. El conseller ha reafirmat el compromís del govern català per lluitar contra el canvi climàtic i l'aposta de la Generalitat pel cotxe elèctric com un instrument útil per fer-ho. Ho fem a través de línies d'ajut per tal que, per exemple, les flotes de vehicles de la Generalitat de Catalunya o dels ajuntaments puguin ser vehicles elèctrics, garantint que els peatges de la Generalitat de Catalunya són gratuïts al 100% per als cotxes elèctrics. Rull ha dit que el país està preparat per acollir un parc creixent de cotxes elèctrics que és actualment d'uns 4.500. En el darrer trimestre s'han amenut 500. Segons el conseller, Catalunya disposa d'una de les xarxes de punts de recàrrega més densa d'Europa amb 600 punts. Som dels països que estan més ben preparats per aquests punts de recàrregues elèctriques del sud d'Europa hem fet un esforç molt, molt important. De fet, tenim empreses de referència aquí al Vallès, aquí a la comarca de Terrassa, com és Circutor, que ha tingut un paper molt preminent en aquest, en aquest sentit. I, per tant, estem ben preparats per tal que, si hi hagués un creixement considerable d'aquesta flota, que volem que hi sigui, doncs hi ha infraestructura suficient des d'un punt de vista de punts de recàrrega per fer-hi fer, per fer front. La jornada sobre el vehicle elèctric segueixen aquest divendres amb xerrades dirigides a particulars interessats en aquest automòbil. Continuem amb temes relacionats amb mobilitat. La Generalitat vol impulsar la T-Mobilitat per superar les disfuncions que existeixen en el preu del transport ferroviari a l'àrea metropolitana de Barcelona. En una reunió del Consell d'Administració de l'ATM ha proposat l'increment de control públic en aquesta concessió amb l'objectiu de donar més garanties a aquest nou instrument. La idea és que la T-Mobilitat entri en vigor entre el 2017 i el 2018 i que permeti acabar amb l'actual sistema tarifari per corona. Les parts implicades ja treballen per determinar les bases tecnològiques d'aquesta nova modalitat. Aquesta és la resposta de l'Administració catalana a la petició iniciada a la plataforma change.org perquè Terrassa passi a la zona tarifària 2. I és un sistema intel·ligent que al final, diguem-ne, eh, acabarà fent una tarifa final de final de mes que s'ajustarà molt a la realitat de cadascun dels usuaris i per tant podrem tenir un dels sistemes més avançats, més moderns, al servei de la gent del conjunt d'Europa. Fa un pas molt important perquè aquest, potser el projecte més important en matèria de transport públic que hi haurà a Catalunya en les properes dècades, faci un pas endavant ja de manera definitiva. Els republicans terrassens han decidit atorgar el Premi Gorra Frígia d'aquest any al jurista terrassent Carles Viva i Pissonyer. El docent Agarenc és actualment president del Consell Assessor per a la Transició Nacional. Com a símbol contrari als valors republicans, Esquerra ha triat en aquesta tretzena edició a Societat Civil Catalana. En el marc del 85è aniversari de la proclamació de la República Catalana, la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya ha fet entrega aquest dijous dels premis Gorra, Frígia i Guillotina. El jurista i docent terrassenc Carles Viver Pissunyer, president del Consell Assessor per la Transició Nacional, ha estat guardonat amb el Gorra, Frígia, el qual ha estat entregat pel senador Bernat Picornell, l'exregidor del PSUC, Roc Fuentes, i l'actual portaveu del grup municipal d'Esquerra, Isaac Albert. Són dos premis, un premi positiu, el Gorra Frígia, que el que fa és uh, defensar els valors republicans i se'ls hi entrega i se'ls hi dona a persones o entitats que durant l'any s'han caracteritzat per defensar els valors de fraternitat, de solidaritat, d'igualtat, uh, de respecte a la, a la ciutadania. I el Guillotina, que és evident un premi simbòlic, el nom, en record de, de, de la República Francesa, s'entrega a entitats o a persones que s'han caracteritzat bàsicament per tot el, per tot el contrari. En aquest cas, el Premi Guillotina ha estat atorgat per unanimitat del jurat a l'entitat Societat Civil Catalana. L'organització ha justificat la decisió entenent que aquesta plataforma representa perfectament el contrari dels valors republicans. El regidor Carles Caballero, president del jurat, s'ha referit a les dificultats a l'hora de decidir el veredicte. Pel que fa a l'elecció, les dues són molt difícils. En el cas del Premi Gorra Frígia, perquè normalment hi ha poques candidatures, en el cas del Premi Guillotina, perquè n'hi ha tantes i els seus candidats i candidates han fet tants mèrits normalment per rebre el Premi Guillotina que també tenim molts problemes. Prop d'un centenar de persones s'han congregat a la Societat Coral Els Amics per presenciar un acte de caràcter clarament festiu. Finalitzada l'entrega de premis, la celebració ha continuat amb un sopar entre tots els assistents. El Parlament de Catalunya ha aprovat que replantegi el projecte del Quart Cinturó i que aquest replantejament es faci des dels territoris afectats, el Vallès Occidental i l'Oriental, demanant les partides necessàries al Ministeri de Foment. Així ho estipula la proposta de resolució de Catalunya sí que es pot, aprovada per la Comissió de Territori. La coordinadora d'Iniciativa per Catalunya Verds, Marta Ribes, l'ha justificat dient que el Quart Cinturó és un projecte caduc, propi dels anys 60 i que necessita una actualització. A més, tots els grups, excepte la CUP, han acordat fer les gestions oportunes davant el Ministeri perquè executi les obres compromeses en els pressupostos de l'Estat per finalitzar el tram entre Olesa de Montserrat i Vilada Cavalls de la B40. Unes obres que la ministra Anna Pastor no preveu que s'acabin abans de dos anys. I Ciutadans insta l'Ajuntament a que sol·liciti a la Generalitat que pagui els seus deutes amb la ciutat. Segons el portaveu del grup municipal, Javier González, els 9 milions d'euros que l'administració catalana deu a Terrassa servirien per fomentar la indústria i la creació d'ocupació, així com per millorar les infraestructures dels polígons i el manteniment urbà. El regidor destaca que cal que la Generalitat liquidi aquesta quantitat de diners per evitar tensions de tresoreria al consistori. La formació taronja farà aquesta proposta a la resta de formacions en la propera Junta de Portaveus. Una reunió el dia 21 buscarà un acord entre el Comitè de Mina i els partits polítics. Comissions Obreres i Treballadors volen una proposta de resolució per garantir llocs de treball i drets laborals. Diuen que tots els partits els han modificat el text que havien presentat. No volen que se'ls instrumentalitzi. Comissions Obreres i el Comitè d'Empresa de Mina volen portar al proper ple municipal una proposta de resolució que garanteixi els llocs i les condicions laborals dels treballadors, sigui quin sigui el model de gestió. El sindicat, però, ha dit que de moment no s'han posat d'acord amb cap dels partits amb representació al consistori i que tots ells els han modificat el text que havien proposat. Per això hi ha convocada una reunió entre totes les parts el dia 21. És evident que és una dificultat que no aprovin la proposta de resolució tal com l'hem redactat, que només pretenia garantir el que us vam explicar, que són els llocs de feina i les condicions laborals, no deia gaire més la nostra proposta. I com no entenem ben bé el per què, doncs els, els citem i suposem que hi haurà la capacitat d'arribar a acord. I quan arribem al compromís amb amb la plantilla, l'únic que poden extreure és una voluntat política de mantindre, és així, eh? literalment, de mantindre la, la plantilla, l'ocupació actual de l'empresa Mina, pues, eh, l'han cagada, per donar-me l'expressió, però nosaltres no volem voluntats, volem certeses. La queixa de Comissions Obreres i del Comitè va més enllà i creuen que els partits han intentat instrumentalitzar aquesta demanda per aconseguir altres objectius inclús n'hi ha hagut algun redactat alternatiu a la proposta que nosaltres hem enviat que ens centrava més en el que devia aportar la empresa de documentació que compromís real amb, el, amb la plantilla de, de mina. Llavors, nosaltres, resolucions d'aquestes, doncs, com pots entendre, no, no, no podem estar, no podem estar d'acord. El comitè insisteix que no vol adoptar cap posicionament polític respecte a la gestió i que només demanen les mateixes condicions laborals en cas d'una subrogació del servei a l'Ajuntament. Más allá de si se municipaliza o no se municipaliza, el servicio nosotros no vamos a entrar. Es una decisión política y la tienen que decidir ellos junto con la empresa si llegan a un acuerdo o no llegan. Nosotros no vamos a entrar. Nosotros pedimos el compromiso con los trabajadores. El dia 28, dia del ple, els treballadors faran una manifestació que sortirà a les 5 de la tarda de Minà i acabarà al Raval de Montserrat, davant de l'Ajuntament. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha rebut aquest matí l'alumnat i l'equip docent participant en l'intercanvi entre l'escola Badruna Vall i l'escola Mater Dei de Brussel·les. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions. L'escola Badruna Vall i l'escola Mater Dei de Brussel·les celebren des de fa 13 anys aquest intercanvi d'alumnes de secundària de caire lingüístic i cultural. Durant la seva estada a Terrassa, els estudiants visitaran els principals monuments i equipaments culturals de la ciutat i faran també sortides a Barcelona del teixit, això que del, del... més coses relacionades amb estudiants terrassents i els alumnes de l'escola Labet han treballat aquests dies les entitats de cultura popular de Terrassa com a cluenda del projecte aquest matí s'ha fet una cercavila des de l'escola i fins a la plaça del Vapor Ventalló. Els nens i nenes han treballat entitats com el Drac de Terrassa, la Papallona de Sant Pere, l'Esbara Garenc, castellers i minyons, bastoners, geganters, el bitxo o els diables. Els projectes es poden seguir a través d'un bloc que han obert i que es diu Obrim la capsa de les tradicions. Aquest diumenge a les 5 de la tarda el Terrassa Futbol Club ha de fer bo el punt a Palamós guanyant el club esportiu Júpiter. Els de Toni Rodríguez, que estan a 5 punts per sobre dels jocs de descens, estan obligats a vèncer els barcelonins per fer un pas important per a la permanència. Jou, Xapi Arnau i Òscar són baixes per a aquest partit. L'estat anímic de la plantilla del Terrassa Futbol Club ha canviat radicalment amb els darrers resultats. Quatre partits seguits sense conèixer la derrota fan veure amb un major optimisme les últimes cinc jornades de la competició, tot i que els agarencs són conscients que la salvació no està garantida. Estan cinc punts per sobre dels llocs de descens, però els descensos compensats procedents de la segona B podrien arrossegar més equips. El punt aconseguit a Palamós no té sentit si diumenge no se sumen tres contra el Júpiter a l'Olímpic. Els barcelonins, setens a la classificació, venen de guanyar 3 a 2 als Granollers a la Berneda ho tenen pràcticament tot fet aquesta temporada, sense opcions de lluitar pel play-off i vindran sense pressió a la recerca d'una nova victòria. No serà un rival gens fàcil i que ens ho posarà molt difícil per treure els tres punts. És un rival que potser ja ho té tot fet i es deixa, es deixa bé aquí, juga sense cap pressió i treuen el millor que tenen. O sigui, no sé què en puc, en puc trobar, sé els jugadors que tenen. Té un, dos estils molt definits en relació a si juga a Cucu o no juga a Cucu. Quan juga a Cucu poden ser, són més directes, buscant molt la profunditat que del joc. En canvi, quan no juga a Cucu és un equip que, que juga molt, amb, sobretot amb la, amb la referència de Quim Solano, que juga molt bé d'esquenes i més al peu, o sigui, ens podrem trobar dos tipus de jocs diferenciats. Jou per sanció i Xapi Arnau per lesió són baixes contra el Júpiter. Òscar Hernando, que es va retirar amb molèsties a Palamós, té molt difícil entrar a la convocatòria. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Una altra, una, altra, una, altra, una altra Dani Martín substituirà a Roger Pallarols al capdavant de l'Atlètic Terrassa. L'exseleccionador espanyol, doncs, tornarà a ocupar la banqueta de Can Sales. Pallarols, que ha dirigit el primer equip les últimes set temporades, ha guanyat tres lligues i dues copes del rei, entre d'altres campionats de sala. Roger Pallarols no continuarà al front del primer equip de l'Atlètic la pròxima temporada. El club de Can Sales ho farà oficial en les properes hores, així com el nom del seu substitut, l'exseleccionador espanyol Dani Martín. Precisament, Pallarols va succeir al tècnic a la Cantí la temporada 2009-2010. Pallarols ha escrit una de les etapes més brillants de l'equip masculí de l'Atlètic, amb el quadre groc i negre ha guanyat tres lligues i dues copes del rei, entre d'altres campionats d'Espanya i de Catalunya d'Uquí i Sala. Precisament l'última copa, la de l'any passat a Can Sales, ha estat el seu darrer gran títol. L'entrenador garenc, però, pot eixamplar la seva col·lecció d'èxits amb dos títols més abans d'abandonar la banqueta de l'Atlètic, un d'ells la Lliga. L'última la va aconseguir el 2012, tot i que el títol més preuat per al Terrasenc seria fer-se amb la seva primera Eurohockey League, després d'aconseguir la classificació per la Final Four de Barcelona. Tot apunta que Pallarols, actual seleccionador masculí sub-21, no es desvincularà de l'Atlètic, ja que es mantindria dins l'estructura esportiva de l'entitat. Parlem ara d’atletisme, rècord d'inscripcions i de recaptació a la sisena Oxfam Intermont Trail Walker. La prova de 100 quilòmetres tindrà lloc aquest dissabte en sortida a Olot i arribada a Sant Feliu de Guíxols. S'hi han inscrit 435 equips, entre ells, a gara Cop Walkers. Dissabte a les 10 del matí, als terrenys de l'antiga estació d'Olot, es donarà el tret de sortida a la sisena edició de l'Oxfam Intermont Trail Walker. A partir de llavors, els participants, equips de 4 persones, tindran 32 hores per recórrer els 100 quilòmetres que separen la capital de la Garrotxa de Sant Feliu de Guíxols. Aquest any la cursa arriba amb un augment d'inscripcions i és que hi participaran fins a 435 equips. Això són 80 equips més de l'any passat. Eh, per nosaltres, per Sam Intermont és evidentment és molt bona dada en molts aspectes. Eh, el principal que això suposa incrementar els donatius que els equips recapten. però el fet que cada any tinguem tants equips i, i amb increments tan, tan pronunciats en, ens dona a veure que el projecte agrada, aquest augment de participants suposa també un increment de la recaptació, ja que cada equip per poder participar a la cursa ha recollit un mínim de 1.500 euros amb activitats solidàries que es destinen als projectes que Intermon Oxfam du a terme a tot el món, centrant-se especialment en garantir l'accés a l'aigua potable. De moment ja són eh, més de 860.000 euros. L'any passat en total Eh, entre les dues edicions, perquè en fem dues a Girona, però també a Madrid, vam recaptar 940.000 euros, de manera que segur que, que aquest any també ho, ho incrementem. La de Girona és només una de les 16 Oxfam Intermontra i Walkers que es duen a terme a tot el món en 11 països diferents. I en aquesta sisena edició de l'Oxfam Intermont Trailwalker, un cop més, la presència d'equips de Terrassa serà habitual. Un d'ells, l'Egara Cops Walkers, prendrà part per segon any consecutiu. Aquest equip format per agents de la Policia Municipal de Terrassa també han fet rècord de recaptació i han recollit 16.375 euros en diferents iniciatives solidàries organitzades aquests mesos. Com una tarda de màgia i circ, una marató de monòlegs al teatre principal, una caminada solidària o una sortida motera. Aquests diners, a cara cops Walkers, els repartirà a les entitats beneficiàries, la mateixa Oxfam Intermont i les associacions San Filippo Barcelona i Istiositosi, que lluiten per la investigació contra el càncer infantil. Que avui estem... No deixem l'atletisme perquè ara podrem saber més sobre alimentació esportiva gràcies al llibre Esport en Cuc d'Astrid Barquer, nutricionista i especialista en cuina natural i saludable enfocada a l'esport. Aquest dijous s'ha presentat a la llibreria La Tamarària amb la presència d'un dels esportistes que hi participen donant consells, Jaume Leiva. Tenir uns hàbits alimentaris saludables és bàsic per a l'esportista d'alt rendiment. Així com per a aquelles persones que practiquen algun esport o activitat física i volen estar bé amb el seu cos. Esport en cu és un llibre que inclou 11 capítols pràctics amb un total de 33 receptes sobre alimentació esportiva. Astrid Barquer, nutricionista i especialista en cuina natural i saludable enfocada a l'esport, n'és l'autora. Aquest dijous ha presentat el llibre a la temerària. Ho ha fet acompanyada de garenc Jaume Leiva, un dels esportistes d'èlit que ha participat en aquesta publicació, així com els triatletes Laura Orgué i Marcel Zamora, o la nedadora desincronitzada Ona Carbonell, entre d'altres. En realitat és un llibre que és, són els bàsics per estar sa, és a dir, que el podria llegir tothom, no? Sí que és veritat que els esportistes, com que necessitem el nostre cos per fer esport, necessitem estar més sants encara, no? Aleshores, és la millor manera de cuidar la màquina alimentant-nos bé, però el pot comprar qualsevol persona. Esportistes d'èlit, bueno, potser també, però sobretot està destinat a l'amater que vol cuidar-se i que potser la finalitat bàsica no és fer marca o arribar en podi, no? Sinó gaudir del seu esport i poder tenir la seva vida esportiva al màxim de longeva possible, per tant, estan i no, no fent coses contraproduents per al seu cos. Jo vaig tenir molts problemes amb una marató el 2012 i a partir d'allà vaig haver de fer canvis en la meva alimentació eh, i vaig notar una millora de rendiment increïble. Llavors, si volia seguir amb aquest esport, que és de patiment, que hi ha un sobresforç diari, doncs havia de canviar coses de, de l'alimentació i, i, la veritat que es nota molt. Eh, no només els atletes d'elit jo crec que s'han de cuidar aquesta, aquesta vessant de, de l'alimentació, sinó tothom que vulgui fer esport i vulgui mantenir-se bé cada dia, doncs necessita una bona alimentació. Les receptes d'Esport en Cuc formen part d'un projecte audiovisual de l'empresa de productes ecològics Natursoy i es poden veure a través del canal de YouTube. Les passes i el coco, que és després de l'horneado. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil acull fins al juliol la mostra tot plegat un retrat de la Catalunya Tèxtil recent. A partir de mostraris de les empreses catalanes, com ara els dissenys originals, les textures o els colors, podem conèixer el desenvolupament del sector tèxtil tant des del punt de vista social com tecnològic i econòmic. Paral·lelament a l'exposició, s'ha presentat un catàleg per conèixer més detalls sobre aquesta indústria que va marcar l'economia del nostre país. Un repàs per la indústria tèxtil catalana des de 1888 any de l'Exposició Internacional de Barcelona i l'inici de l'embranzida definitiva del sector fins a l'actualitat. Aquest període és el que recull el catàleg de l'exposició Tot plegat, un retrat de la Catalunya tèxtil recent que s'ha presentat aquest dijous a la tarda al Centre de Documentació i Museu Tèxtil. A partir de mostraris de teixits, estampats, puntes, cintes i gèneres de punt fabricats per les empreses del país i conservades en els centres que integren el circuit de museus tèxtils i de moda de Catalunya, s'ha esbossat aquest recorregut. La publicació acompanya la mostra del mateix títol que es va inaugurar el passat 17 de gener al mateix centre. L'exposició i el catàleg han estat produïts pel circuit de museus tèxtils i de moda de Catalunya. Com eren els contes infantils republicans durant la Guerra Civil? Ara, gràcies a una exposició al Centre Cultural, ho podem descobrir. La mostra romandrà fins al 30 de maig i forma part dels actes de celebració dels 40 anys de vida de pedagogia de l'espectacle, coneguda en els seus orígens com a rialles. A vegades els contes infantils fan una tasca més enllà de la de distreure i ensenyar la canalla. En temps de guerra tot està permès i fins i tot cada bàndol fa servir els contes per fer propaganda de la seva ideologia. La Guerra Civil Espanyola no en va ser una excepció. Ara en podem veure una mostra al Centre Cultural de la mà de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el grup BBVA i la Fundació Torre del Palau. Concretament són produccions editorials entre 1900 i 1939 del bàndol republicà. És l'exposició itinerant Contes infantils a la guerra, comissionada per Sergi Freixes i que cedeix la Fundació Antiga Caixa Sabadell 1859. La mostra s'ha inaugurat aquest dijous. Heu de pensar que aquests contes que teniu aquí, aquesta petita selecció d'original, sobretot de les vitrines, són molt difícils de trobar, i més en aquest estat. Hem de pensar que les imprentes en aquell temps, estem parlant de contes del 37 i del 38, eh, pràcticament es feien en papers de molt mala qualitat i les imprentes col·lectivitzades estaven destinades pràcticament a fer altre tipus de propaganda. O sigui, estem parlant d'unes peces molt, molt, molt delicades. En aquest lleig, el gat amb botes, la gallineta roja, Lí, el teixidor d'alfombres o els nois de cara al poble són alguns dels contes exposats. Les escoles interessades també poden participar a la posada en escena del conte el més petit de tots de l'Ola Anglada, que es representarà en el marc de l'exposició. Aquest noiet és el més petit de tots, el fill de la revolució, que ha nascut com una guspira o la fornal dels nostres homes tenassos i abnegats forgen la gran obra humana i regeneradora de la lliberació del nostre poble. La mostra forma part dels actes del 40è aniversari de pedagogia de l'espectacle. Es pot veure al Centre Cultural fins al 30 de maig. Ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies a partir de les 8 a l'informatiu vespre i també al terrassadigital.cat i Facebook i Twitter. Que acabeu de passar un bon cap de setmana. Fins dilluns. Que vagi molt bé.